És el moment en què la Guàrdia Civil trasllada cap a Espineret el fill de Glòria Zabala. La jutgessa ha decretat el seu ingrés al centre de menors mentre dura la instrucció del cas. Li atribueix un delicte d'homicidi i un altre d'estafa per haver utilitzat la targeta de crèdit d'una amiga de la seva mare per pagar vals i hotels durant la fuita. La seva parella també ha estat enviada a un altre centre de menors. Ha estat l'única a declarar davant el fiscal. Ella es desvincula del crim. Diu que no en va tenir coneixement fins que varen ser fora de Mallorca i que va ser a través dels mitjans de comunicació. Quan va demanar-li a ell, el menor li hauria confessat l'autoria. Segons ha explicat l'Lota, tot hauria començat per una discussió entre mare i fill el divendres dia 10. Ell li va dir que se'n volia anar de casa. Feia temps que la parella en parlava. Quan la mare s'hi va negar, varen discutir, forcejar, la dona va caure a terra i es va pegar un cop al cap. Aleshores, ell l'hauria escanyat. En el cas que fos així, el menor hauria estat 4 dies amb el cadàver de la mare a la casa. La seva parella diu que prenguera la decisió de fugir el mateix dimecres quan es descobrí el cadàver de la dona. Arribaren a Barcelona, s'allotjaren a un càmping i d'allà volaren a Brussel·les. El menor podria enfrontar-se a 8 anys d'internament per un delicte d'homicidi. El seu advocat, Joan Sastre, demanarà una prova pericial psiquiàtrica per avaluar l'estat mental del jove.